Molt bon dia a tothom, senyores i senyors. Encantat de poder estar en aquesta inauguració d'aquesta exposició, a la qual hi tinc unes arrels i una estimació més que especial. Primer de tot perquè amb l'amic, estimat amic de moltes dècades, Enric Planes, hem fet plegats en la vida tot allò que culturalment hem pogut. I aquesta exposició és una d'elles, una exposició que deu fer més de 10 anys que es va començar a coure, que es va començar a idear a dins del cervell de l'Enric, i que jo modestament vaig poder ajudar-hi i participar-hi en l'elaboració de les fotografies i en la ubicació, la localització, la producció i una miqueta el disseny i el muntatge final d'aquesta exposició que vam inaugurar el 2010. Les llegendes són tan vàlides ara com fa 10 anys. No són ni més veritat ni més mentida. Segueixen sent llegendes d'una muntanya màgica que ens ha enamorat a tantes i tantes persones. Per tant, només puc desitjar que aquesta exposició la vegi molta gent, que la gaudiu moltíssim i que sobretot no pari la cultura, que per nosaltres és molt important en aquests moments. Una forta abraçada a tots els que esteu a la Mongia, aquí a Sant Pere de Vilamajor. Fins aviat.